L'Institut Julià Minguell de Llefià imparteix amb èxit un nou model de treball amb els alumnes, que és pioner a Badalona. Es tracta del projecte Diàleg Interàries, un model que fomenta la tasca dels alumnes a fora de l'aula i la relació entre les diferents matèries educatives. Ja fa 3 anys que hi participen joves de 16 i 17 anys i els resultats, pel que fa a la motivació de l'alumnat, són molt engrescadors. Això és una PDI, una pissarra digital interactiva, i serveix per treballar a l'aula a través de la xarxa d'internet. És una finestra, digamos, al món. O sigui, l'aula, quan parlem d'aula, és aula, són parets. I la pissarra digital que permet obrir, googlejar, podem veure el món des de dalt, o sigui, té unes possibilitats molt grans. La seva incorporació a les classes permet, per exemple, que els alumnes puguin fer les presentacions dels treballs fent servir els recursos d'internet. La pissarra digital és una eina més del projecte Diàleg Interàries, que des de fa 3 anys es treballa a l'Institut Badaloní Julià Minguell. A partir de l'assignatura de filosofia s'ha elaborat un programa on es relacionen diferents assignatures amb l'objectiu d'ensenyar als alumnes a aprendre que el coneixement és global. Estem canviant una societat més de coneixement. L'educació, les classes tradicionals no donen resposta important a les necessitats, i això és el que s'ha de fer, és interrelacionar totes les àrees. O sigui, no solament saber com ara, saber què, sinó saber fer, saber aplicar. Això es diu competència, no? Hi ha les matemàtiques o la física, sinó que tu saps que en una part de la matemàtica es pots influir en la física, en una part del català et pot influir a uns descobriments que van haver història i coses així. Amb la qual cosa el que fas és englobar moltes àrees i logres, pues, tindre un coneixement molt més sòlid. I per fer-ho, què millor que fer servir les noves tecnologies? El que és clau en l'ensenyament és, primer, mirar a veure com encurioseixes a l'alumnat i després explicar-li la lliçó, i no al revés. És a dir, primer has de mirar com plantejar la lliçó si vols que aquesta lliçó s'interioritzi. Llavors, el que ens interessa molt és això, no? A veure, un alumnat motivat, perquè és aquella predisposició que tot fa aprendre. El projecte fa reflexionar els joves sobre les assignatures que treballen a classe a partir de diferents punts de vista, amb l'ajut i la guia de professors de diferents matèries. La classe, que s'imparteix fora de l'espai habitual de l'aula, té el suport de les noves tecnologies i els convida a ser participatius. Tot plegat, aquest projecte i tot d'iniciatives que estem portant a terme, és perquè l'alumne es faci preguntes, no? Per què les coses són així, no? I per què no són d'una altra manera? I cap on hem d'anar per poder millorar o per poder arreglar coses que encara no funcionen? Perquè sortim de la rutina de les classes, que són només apunts, explicacions dels professors, i a més una de les funcions de la filosofia és globalitzar tot el coneixement. Llavors el diàleg entre àrees el que permet és interconnectar o connectar les àrees amb totes les àrees, que poden ser la matemàtica, la física, la tecnologia, amb altres. La tasca a fer no s'acaba pas sortant de classe. Des de casa, un fòrum els permet participar a través d'internet, aportant les seves opinions fonamentades en el coneixement obtingut. En Mohamed és el dinamitzador del fòrum. Hi havia 2.000 participacions, i hi havia més moltes participacions. I llavors, el dinamitzador que té és fer una conclusió general, comuna, per posar-la en el fòrum. Això es farà després del tancar aquest fòrum o de deixar-lo una mica apartat. El projecte de treball diàleg interàries forma part dels plans d'entorn de l'Institut i està rebent molt bona acceptació per part dels alumnes, tant que l'Ajuntament de Badalona ja estudia exportar-lo a d'altres centres. No estem tancats en una classe com sempre, a la mateixa aula que estem sempre, ens movem una miqueta. Això canvia molt el mètode d'estudi i ajuda a millorar el rendiment. Aquesta experiència ens ha ensenyat una cosa, i és que els alumnes no solament són com capses on se fiquen coses i coneixements, o sigui que necessiten expressar, necessiten compartir i necessiten també crear. O sigui, s'ha de passar del consumidor, de l'alumne consumidor, al creador, a l'autor. I això jo penso que és un pas important.
Classes més participatives, coneixements més globals, tot plegat per millorar la preparació dels joves. Aquest és el peu d'entrada a l'aula. I després l'alumne és com una esponja, tot ho interioritza. Però és molt important que el professor, la professora, l'equip de professors el convidin. En definitiva és convidar-lo a entrar en aquest món del saber, no? Tan ample. La feina feta. De seguida els parlem de la situació de les empreses de Badalona, que moltes d'elles han hagut de tancar arran de la crisi, però la principal preocupació ara mateix és l'atur. Augmenta l'atur a Badalona. Aquesta és una de les notícies d'aquests 7 dies. L'atur s'ha incrementat en més d'un 56% en un any a Badalona. La xifra està per sobre de la mitjana de la comarca del Barcelonès, on s'ha superat el 50%. L'Oficina de Consum de Badalona rep una allau de consultes d'usuaris que denuncien una factura de la companyia elèctrica desmesurada. L'oficina recull les reclamacions i les envia a FECSA Endesa. Aquesta setmana s'ha iniciat el judici contra els 14 presumptes islamistes detinguts ara fa 4 anys a Santa Coloma de Gramenet. El fiscal demana penes d'entre 4 i 17 anys de presó. El Festival Internacional de Màgia de Badalona, el Memorial Litxan, porta en la seva 9a edició el Mag Lari. El proper cap de setmana, el Teatre Zorrilla s'omplirà dels millors mags internacionals. Les futures escoles de Montigalà i Bufalà iniciaran el curs aquest setembre amb mòduls prefabricats. El que sí estarà construït serà el centre previst a Calarnut. Es constitueix com a associació l'Observatori de Dones en els mitjans de comunicació. Està format per 21 consistoris, entre ells el de Badalona, i vetllarà pel contingut no sexista dels programes i espots que s'emeten. L'Institut Gutmann de Badalona signa un conveni per construir un centre amb equipaments adaptats per a persones amb problemes de mobilitat. L'equipament s'ubicarà a Barcelona. Santa Coloma de Gramenet disposarà d'un nou campus universitari que entrarà en funcionament el curs 2010-2011. El nou campus estarà especialitzat en alimentació i s'ubicarà al recinte de Torribera. Els joves badalonins compten amb una nova guia per informar-se sobre tot allò que passa a Badalona. La guia Badalona Jove ofereix informació sobre habitatge, formació, esports o cultura. Badalona tindrà una nova formació política integrada per immigrants de Bolívia, Paraguai, el Marroc i el Pakistan. De moment, la nova formació no té pensat presentar-se a les properes eleccions municipals de l'any 2011.